Doncs, ara que cada vegada fa més fred i ens ve de gust quedar-nos a casa, a mi personalment m'agrada molt descobrir jocs de taula nous, no sé vosaltres, companys i companyes. Sí, som de jocs de taula, jo crec que aquí ara fem territori. Ens tira, ens tira. Ens tira, ens tira. Doncs avui en volíem descobrir un de nou. Amb xurros i xocolates, fet. Això ens falta ara aquí, eh? Sí, ho he fet malament. Home! Sí. Torna un altre dia, Marçal, vés-te'n, ja, torna un altre dia. O amb una coca de xarcolant. Mira, molt ben lligat. No, deixa't anar. I galetes, que també en tenen de molt bones. Doncs, volíem parlar d'un nou joc de taula que ha creat el Marçal. Hola, Marçal, com estàs? Hola, molt bé. Que es diu El Tros, no? Sí, es diu Tros. Tros. Tros, per anar a jugar al Tros, perquè és un tros de joc i ja està. L'he fet jo amb l'Arnau Comas, que és un altre company, que l'hem co-creat, i amb el col·lectiu Xarcolant. Però aquí la noia no en diem Tros al camp. No? D'on ha vingut el debat? Perquè ho diuen més a Lleida, no? Anem al Tros, anem al camp. No, però no només Lleida, eh? No, cap al Baix Camp també ho diuen. Sí, sí, i cap amunt també, eh? Sí. És bastant estès. I també és que és cap amunt. Bé, el sud del Solsonès també li diem. Què és? Torà o Andorra? Del Tros, sí, sí, bueno, també. Jo sóc al camp, a la noia no. Exacte. Bueno, és igual, que li hem posat El Tros. Exacte. Que li hem posat Tros. I perquè també és un tros de terra que tu gestiones, i per tant, agafa't el tros que vulguis de l'explicació i fes-te el teu. Sí, ja. Val. O sigui que el joc també juga una mica amb la creativitat de la persona? No, sí que juga bastant a crear relats. Val. Entre totes. Perquè al final és un joc on gestionem unes finques, cadascú té un tros de terra, que és diferent, no? Tenim uns paisatges de tot el territori de Catalunya i la seva diversitat, i bàsicament el que hem de fer és anar-los millorant, anar sobrevivint, en certa manera, a les inclemències, adversitats, fenòmens meteorològics, socials i administratius, també, que fan que el dia a dia de la pagesia doncs, sigui com és i el puguem entendre una miqueta millor. Un altre, diguem que no té res a veure amb el Monopoly, que potser és el que no. Tots hem jugat, eh? Un molt més en contacte amb les nostres arrels. Exacte. I amb el nostre dia a dia i amb el sistema en el qual vivim, no? I més proper potser la classe mitjana. Exacte. Que som la majoria, no? Que no amb el Monopoly, que potser allà juguem amb calés que... Per això, per que això. No veurem. I que no veurem mai. I els valors la són sí que ho tenim completament... Per la mà, sí, algunes, però no. Com funciona el joc? Exacte, a veure. Quina és la mecànica? A veure, el joc... Mireu, tenim uns paisatges, mal, que podeu veure aquí, que n'hi ha diversos. És l'aventura pagesa. L'aventura pagesa. Que són diversos, n'hi poden haver d'extensius de secà, de regadiu, de cultiu de llenyoses o de zones forestals, que són del nostre territori. Uh-huh. Aleshores, cadascú de les jugadores, que són de 2 a 6, tindrà unes quantes cartes davant, no? Llavors, aquí el taulell ara no el disposarem, però perquè aneu entenent una miqueta. Farem així amb algunes cartes, vale? És de 2 a 6, més o menys, el joc. De 2 a 6. Nosaltres creiem que si sou 2, evidentment podeu jugar-hi, perquè està pensat per poder-ho fer, però convideu amigues i que jugueu amb més gent. Uh-huh. Perquè al final és un joc molt de debatre, de decidir què és el millor per totes en cada moment. Clar, és molt més ric. O sigui, pot ser, no? Pots jugar amb parella. Pots jugar amb parella, vale. Sí. I pots enfadar-te amb parella i pots decidir moltes Perfecte. Coses amb parella. Amb parella, que no té per què ser sentimental, eh? No, no, evidentment. No. Però una de les coses que sí que té és aquesta necessitat de decidir què fem en cada moment. I això pot passar perquè jo, amb tot allò que tinc, amb els recursos que jo tinc, no millori la meva finca, sinó que millori la teva. No? I que per tant això sigui el que ens va millor a totes en aquest moment. També pot ser que tu t'estiguis imposant molt amb la teva manera de fer i nosaltres creguem que això no està anant per aquí com hauria de ser. No? Llavors hi ha molt diàleg també en el joc. Aquesta és la cooperativisme. És que hi entren en joc també els rols socials, no? Una mica sí. D'alguna forma. I encara hi podríem fer amb una sèrie de bonificadors que hi ha a les cartes, que són doncs, de quantes cartes pots tenir a la mà, no? L'emmagatzematge, el transport, la paciència, hi juga la paciència en aquest joc. Després, si voleu, en parlem també. O la capacitat de producció, tant poden ser a l'atzar com que decidim jugar uns rols, de dir, escolta, tu seràs la que té més transport i jo tindré més producció, però això farà que tu estiguis fent l'enllaç entre totes, no? I que en depenguem l'un de l'altre, no? I que en depenguem, exacte. Aleshores haurem d'anar veient molt bé quines accions pot fer cadascú
per ser al màxim d'eficients com a col·lectiu, també. I jo li puc comprar la terra a la Maria, si sóc molt ric? No, però si hi ha... Mira, mira, però... t'has vist, eh? Així comencem. Per créixer la meva explotació... Ha jugat massa Monopoly, aquest home. Mira, és un joc, això és una pregunta que feia l'Arnau un dia, diu, però és que si algú vol jugar així, dic, home, si algú vol jugar així, doncs no hi juguis més i ja està, no? Són maneres. Aquí no podem robar cartes. No, aquí el que sí que podem fer és que si hi ha, perquè hi ha algunes cartes d'aquests esdeveniments que dèiem, no? Sí. Doncs, per citar-ne alguns, perquè veieu una mica el caire, mala gestió emocional, polígon industrial, autoexplotació, incendi, manca d'habitatge, robatori d'eines, no? Sí que n'hi ha alguns, tot d'una, per exemple, pot venir un parc eòlic que et deixa a tu sense paisatges. Jo te'n puc deixar. Tu pots gastar transport per venir a treballar al meu tros, perquè sí que apliquem la solidaritat, no? Anem una mica a l'inversa. No en pot robar, però sí que en podem compartir, perquè al final es tracta de que entre totes, tot, que puguem fer-ho així. Llavors... I veiem diferents tipus de cartes aquí, sí, també, sobre la taula. Explica'ns una miqueta quina és la funció de cada una, també. Com, i si els colors també entren, clar, tenen un paper. Mireu, els colors dels paisatges són això que us hem dit, no? Cultiu de llenyoses, cultiu de regadiu, extensió de secà o zona forestal, i això voldrà dir que hi ha unes millores, que són aquestes cartes d'aquí, que podem obtenir amb la producció que fem en el tros, que les podrem associar a un paisatge o a un altre. Vale. És a dir, hi ha un codi de colors a cada carta, ah, sí, que ens diu a quin tipus de paisatge el podem col·locar. I inclús algunes et diu que és exclusiva. No? Llavors híbrides, resistents a la sequera, en aquest cas, és exclusiu per arròs, cereals o farratge. No? Si jo no els tinc, mira, farratge, sí que la podria col·locar. Vale. Però si no, són aquestes cartes que hauríem d'intercanviar i que potenciem dir, ostres, què t'interessa a tu? No? Tenen un cost i un cop aquestes millores, ara us explicaré com es compren, les podem tenir implementades al nostre tros. Un cop ha passat el temps d'implementació amb uns comptadors, no? Que són per aquí, crec, no? Tenim uns comptadors de temps, aquestes millores quedaran ja col·locades així, al paisatge. De manera que, com veieu, ens aporten uns bonificadors que ens ajuden a combatre tots aquests esdeveniments. Val? Sí, més o menys? Sí. Aquestes cartes són millores i les té cadascú el seu tros. I també hi ha unes cartes que no són els coneixements, que són aquests d'aquí, tan xulos, que tot això ho ha il·lustrat i fet el disseny gràfic en Daniel Rodríguez, que també, bueno, hi ha molta gràcia. Entre els dos, no? Sí, hi ha molta gràcia amb les il·lustracions perquè també hi ha una part divulgativa de Xarcolant, que és el que volíem fer amb aquest joc, que no volíem que fos molt pesat, no? Vull dir que no fos molt didàctic, sinó que, bueno, que fos amè i que poguessis anar entrant. Llavors, totes les cartes, com veieu, hi ha des d'explicacions, a refranys, dites, no? Coses com perquè puguem anar... Aprendre jugant, al final. Aprendre jugant. De fet, jo ara ho estava pensant, perquè jo no vinc de pagès... La Laia m'està mirant. Jo no vinc de pagès, aprendria jugant... Algunes coses, sí. Sobretot, jo crec que en aquest cas, per exemple, no, amb les millores, podem aprendre què serveix per un terreny i què no serveix per un altre, quin tipus de solucions ens proposa, en aquest cas proposem des de Xarcolant, no? que poden ser més bones o més... no dolentes, sinó nosaltres parlem aquí, per exemple, de millores òptimes i de millores que no ho són. És a dir, ara som aquí, no? Sí. Igual que tenim, doncs mira, les caixes niu genèriques i les caixes niu específiques. No? És un valor, el fet de que sigui òptima, que al final de la partida ens donarà més punts. Ah. Val? És a dir, evidentment... Ho podem saber amb aquesta indicació aquí ho dalt, podem no? saber amb aquesta indicació. Aquesta hi ha uns valors, val? Que això els hi són durant tota la partida sobre la taula, que si els aneu veient, doncs mira, saviesa popular, sostenibilitat, franquesa, empatia i respecte, banc de llavors, territori viu, paciència, magatzem d'eines, no? Tot això, que ens determina els punts que fem al final de la partida. És a dir, és un joc el que és fàcil no perdre. Val. Ens interessa. No acabaríem enfadats. Escolta, no, estàs dient alguna cosa, que no sé perdre. Sí, vull dir que sobre no ens enfadarem. Home, perdona, tu ja em volies comprar el meu tros. Doncs mira, en tens un aquí que es diu empatia i respecte. Perdona. Però mira, si la vols llegir en veu alta... Mira, m'ha tocat a mi. La llegi tu, Maria, perquè et prenguis com a classe. Com que encara vaig a l'escola, jo. S'obté si considereu, per consens, que tothom s'ha pogut expressar amb llibertat i ha sigut escoltat. Heu interromput contínuament algú mentre parlava? Hi ha hagut algú que hagi fet imposar la seva veu sobre la resta? Segur?
Clar, ja, aquest segur de final, no? També, o sigui, fomentar que el joc sigui respectuós i que tothom pugui aportar la seva. Sí, o en aquest cas, no, la franquesa de dir, ei, heu seguit les regles, no passa res, no? No hi ha un càstig del joc, al final, segons els punts que fem, el que ens diu, bueno, és un petit escrit de com ho hem fet, no? Segons la puntuació que fem al final del joc, que ens ajuda a fer una petita reflexió sobre com ho hem fet. Però que en cap cas... Però no hi ha un guanyador o guanyadora. Ni tampoc volíem que hi hagués una moral molt forta al darrere. És a dir, al final sabem que, per desgràcia, en el moment en el que estem, no és fàcil ser conseqüent amb tot, ni tenir els recursos per comprar allà on voldríem comprar, sempre fer... No? Vull dir que... Sempre fer-ho bé. Correcte. Bueno, aquest bé, exacte, no? Aquest bé que és tan relatiu, complex, també, tan relatiu i tan complex i tan poc assequible per a tothom, doncs també explicar-ho des d'aquí, no? De dir, ei, pot ser que hagis fet les coses d'una manera, simplement t'expliquem com... Clar, doncs com creiem que estaria bé que caminéssim totes perquè fos una miqueta diferent, no? Tot plegat. Marçal, i t'he de dir que veient-lo així sobre la taula, ja convide a jugar-hi, eh? No sé si ho està passant també, Sergi i Maria, que aquestes cartes, colors, és molt visual, convide a voler saber més d'aquest joc. No, és una mica. Aquesta no trucava aquí, eh? Molt. Amb el Daniel això ho hem treballat molt a nivell de colors, ell és molt bo amb això també, no? De fer-ho fàcil, de les llegendes també, no? De que sigui... Però és una massada, cada carta. Sí. Bueno, és que clar, d'on surt la idea, no? Qui dels dos és el boig que un dia diu, fem un joc de taula? Jo. El boig soc jo. A mi m'agraden molt els jocs de taula i amb la meva companya n'havíem fet algun ja, doncs allò, ei, per regalar a la família, doncs agafem aquest que ja existeix, li diem al Dani, que és molt bon il·lustrador, que ens faci les cartes com amb les cares de la família. Ai, volem un joc de canal taronja! Doncs ahorita ja et passaré el contacte del Dani. Un quin és quien! Clar, sí, nosaltres ho vam fer així i és xulíssim, perquè al final és una manera de fer un regal molt original, no? Un quién es quién? Amb gent amb qui hem entrevistat. Són quatre, només hi haurà quatre pastilles de presentadors. Amb gent que passa pel Fem Territori, saps? Per exemple. Ai, però sí. Mira. Ai, que xulo. Volem el telèfon del Dani. Ja us el passo, i tant. Un xoc. I no rei això, i al final ens vam embarcar també amb l'Arnau, vam anar a parlar un dia amb el Marc Talavera i vam dir, escolta, tenim una idea de fer un joc, que era una coseta molt més petitona, sobre plantes silvestres, i vam sortir d'aquella reunió dient, no, anem a fer una cosa més grossa sobre el sistema agroalimentari, i dos anys després... Dos anys després. Bueno, no ens dediquem a això, exclusivament, s'ha cultivat. S'ha anat regant, ha anat passant diversa gent, no? Doncs que ens ha ajudat des de les matemàtiques del joc, les estadístiques, tot el fet, per exemple, que per nosaltres era molt important, no? Nosaltres treballàvem mecàniques i hi havia gent que treballava en la narrativa. De què volem parlar? Quines cartes hi posem? Què no hi posem, com diem certes coses. Hi ha cartes que a dia d'avui potser es diuen alegalitats silvestres, que a l'inici tenien un nom rebuscadíssim, molt tècnic. Doncs com ho fem assequible, tot això, també, no? I amb la il·lustració del d'ànima això també és molt bo, no? Com, vull dir, si veieu cartes, això, no? Mira, la complicitat amb l'administració, amb un senyor enciam, no? Que també ens ajuda molt a... Saps què m'ha recordat? A mi m'ha vingut al cap quan ho explicaves, la logística, a banda de Nissaga de Poder i a Regreso a las Sabines, que és la sèrie aquesta que estan fent a Disney+. Quan ara va ser aquest any, si no m'equivoco, principis d'any, no? Que tot hi va haver tota aquella revolta pagesa, no? Dels pagesos que van sortir als carrers, quan els entrevistàvem i parlàvem de les seves casuístiques i logístiques i traves que es troben amb la burocràcia per tirar endavant, no? Les terres i l'agricultura, no? Que tant en parlem aquí a vegades a Canal Taronja en altres programes, no? Mantenir aquesta agricultura local, no? I que revitalitzin les terres, va una mica per aquí, no? Les logístiques familiars de la gent que es dedica a la pagesia. Les logístiques i una cosa bastant més social, també, no? Vull dir, aquí amb els coneixements, per exemple, que els he deixat aquí davant, els coneixements, per exemple, són com les cartes de millora, però un cop les implementem, les comprem entre totes, queden al centre i llavors són per tothom. Compartim aquests coneixements, no? Que és una cosa que amb Aixercolant també divulguem bastant i intentem promoure molt. Perquè al final, doncs, això, si una família d'agricultores té unes traves burocràtiques, però ens unim totes i tenim uns coneixements en matèria legal, per exemple, no? I ens ajudem, doncs, podem fer un gruix de pressió
molt més gran, no? Que és el que està passant també amb la revolta pagesa i tot el que se n'ha derivat al final. Clar, i que estàs posant sobre la taula a través d'un joc la complexitat del sector també, eh? T'escoltava explicar-ho i clar, han anat sortint termes que estan al dia a dia del sector també, no? Sí, sobretot jo crec que amb tema del sistema agroalimentari ens passa molt sovint que si parlem d'adversitats, sobretot potser més a certes edats, no? on també incideix el joc, perquè és a partir de 12 anys, al final, recomanat. Que és de dir, ostres, no només hi ha incendis i sequera, no? És el que dèieu, també hi ha traves burocràtiques, sí. També hi ha l'administració pel mig, també hi ha grans terratinents que no deixen anar terres o que te les expropien, també hi ha mala gestió emocional que fa que no? Relacions humanes. Relacions humanes. És un joc que amb els esdeveniments, no? Que són totes aquestes coses que passen, ho proposa molt. Proposa coses que doncs, sí que són fenòmens molt més naturals, de, ostres, una sobrepoblació d'estornells que ve i se'n menja totes les cireres, però també un polígon industrial, no? que tot d'una ens posa en dubte de dir, ho acceptem i ens dona aquests beneficis, o anem aguantant i que això no es construeixi? Però què passa? Anem perdent la paciència. D'una feina també. Tan dura, també. Clar, d'una feina tan dura que, a més, acostuma a ser cíclic tot això que passa. No? No és que un cop has superat unes traves burocràtiques, l'endemà ja ho tinguis fet, sinó que al cap d'uns quants mesos ho has de tornar a fer. No? Unes complexitats que es veuen molt ben retratades en aquest joc, en el tros. Però clar, que potser no, en el procés creatiu vosaltres no, teníeu tot molt clar. Imagino que també hi ha hagut una etapa en què vosaltres heu fet jugar els vostres coneguts, amics, familiars, no, per dir, s'entén el joc, no? No heu demanat opinió? Sí. O... Clar, com es prova un joc clar, abans de posar-lo així? Com us ho feu? Això, les grans editorials, el que fan és que tenen centenars de testers, no, que n'hi diuen, que són persones que juguen i juguen i juguen i fan partides i registren, o inclús amb algun sistema informàtic de bases de dades molt complexes. Què passa? Que al no ser un joc, per exemple, d'atzar, no, un joc d'atzar amb un dau, tu pots programar un programa perquè te'l faci. Clar. Un joc on hi ha tants factors, no, perquè al final... una cosa que no us he explicat encara és que cada partida és diferent, perquè no hi juguen tots els esdeveniments, però tampoc vindran en el mateix ordre, tampoc tindrem els mateixos paisatges i els recursos, que són aquests d'aquí, que són els que ens permeten adquirir els coneixements, les millores i combatre els esdeveniments, no? No arriben en el mateix ordre. És a dir, unes legalitats silvestres, no? que és aquesta carta, que ens diu... que per combatre-la ens caldrien coneixements tradicionals, llistat d'espècies legalitzades i complexitat amb l'administració, potser hi haurà una partida que hem tingut la sort de tenir-les a la mà i que ens sigui molt fàcil, i una altra partida que això no ens apareixerà, o ens apareixerà molt tard. No? Llavors això també ens portava a un punt de dir, clar, hi ha tants factors que no podem entrenar cap màquina perquè això ens ho faci, ni tenim 2 anys com perquè hi hagi gent que hi jugui, jugui, clar. Jugui. Clar. I després a nivell de decisions personals, no? Per exemple, tenim un comptador de paciència i un comptador de transport que són els que ens fan fer accions. Que tu avui decideixis fer-ne més determina unes coses que... Vull dir que és molt complex, no? Aleshores, el que hem fet és fer partides amb amistats i coneguts i estimats i fer proves i fer suposicions, no? I jo crec que al final el més important per nosaltres és que tothom que hi ha jugat ha dit vull tornar a jugar. Ara. Llavors, sí, pot ser que hi hagi algun superexpert en jocs que ens digui és que això, si haguéssiu fet servir, no ens dediquem nosaltres a això exclusivament, però sí que creiem que hem fet un joc molt xulo i que a la gent li agrada jugar. Doncs... I per jugar en família. Clar que sí. On el podem trobar? Doncs tant, de moment a la botiga online de Xercolant, a la web, a xercolant.cat, i cada cop hi haurà més punts de distribució, estem anant a fires de jocs també, que comencen també a veure'l. No? L'altre dia vam fer la presentació a la jornada gastronòmica de les plantes oblidades, doncs ja s'aixecava algú, ei, doncs veniu al festival de joc de no sé on, veniu a tal lloc. I el que veu és cridaner, jo crec que és diferent també, i que fa ganes de jugar-hi. Doncs, Marçal, moltes gràcies. Ens ho has explicat superbé. Laia, tu i jo farem equip. T'has quedat amb la mecànica? Sí, m'he quedat amb la mecànica. Que quan m'expliquen un joc de taula, no retinc res. Però escolta'm, que la Maria té les instruccions, que si convé en un moment donat i fem un cop d'ull. Fem equip!
Clar, contra tu, mira. No, jo i el Marçal. Ah, doncs ja, pel Marçal es guanyem segur. Comencem una partida. Es queda el Marçal i juguem. No es veurà. Tornem dilluns, a les 10. Adéu. Adéu. Adéu.